36 edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, Drets arreu del món. Aquest és el títol genèric d'aquesta edició de tota una cita acadèmica, formativa, cultural, la Universitat d'Estiu de Gandia. Nosaltres estem aquí a l'edifici Tosal, on està la seu del Centre Internacional Gandia de la Universitat de València. Avui anem a parlar d'un dels temes que es posen damunt la taula en aquesta edició de la Universitat d'Estiu de Gandia. En concret, anem a parlar del curs La Convenció dels Drets de l'Infant en el seu 30 aniversari. Eh, un dels professors que participa és Pau Marí Closse, que és l'alt comissariat contra la pobresa infantil del govern d'Espanya. Ell ofereix un curs molt concret. Parla de l'erradicació de la pobresa infantil com a assumpte d'estat. Demà es posa el punt i final a aquesta Universitat d'Estiu de Gandia i nosaltres, com no, volíem fer-nos en ressò d'alguns dels assumptes eh, que es tracten, que s'analitzen en aquesta edició de la UEG de Gandia. you Es comentava que anem a, estem així ubicats al edifici Tossal on està desenvolupant-se els cursos de la Universitat d'Estiu de Gandia que arriba a la seva 36 edició. Avui, a més, el lema genèric, que són drets arreu del món, drets diversos. Però ara, en aquest test de magasin, Telesaport, ens anem a centrar en els drets dels infants, dels més menuts. Eh, perquè hi ha un curs que el seu nom és la Convenció dels Drets de l'Infant en el seu 30 aniversari. I abans es comentava que, a la hem parlat també de pobresa infantil, perquè dins d'aquest curs es desenvolupa eh, un altre curs que és l'erradicació de la pobresa infantil com a assumpte d'estat. Anem per parts perquè eh, així tenim ja les dues persones que ens acompanyen, que són algunes de les persones involucrades i una d'elles responsable d'aquest curs. Eh, com a coordinador del curs La Convenció dels Drets de l'Infant en el seu 30 aniversari, Jorge Cardona, catedràtic del Departament de Dret d'Internacional Públic i Relacions Internacionals de la Universitat de València. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I la part de la pobresa infantil eh, pues anem a tractar-la amb el eh, Pau Marí Close, que serà l'encarregat d'oferir el professor de Sociologia de la Universitat de València, de Saragossa, perdó, eh, i va oferir aquest curs l'erradicació de la pobresa infantil com a assumpte d'estat. Pau, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, parlem d'aquest 30 aniversari eh, dels drets de l'infant que jo crec que és interessant el que s'analitza en aquest curs eh, per a aquesta fita tan important que va suposar un abans i un després en aquesta Convenció dels Drets de l'Infant que van passar a ser subjectes de dret. Va ser un moment clau. Sí, la, la Convenció que s'aprovó en 1989 Fue el punto culminante de un proceso lento que ha ido a lo largo de la historia para que los niños no sean vistos como un apéndice de la familia, como algo que pertenece a los padres, sino que sean vistos como... Sujetos de derechos como personas en su individualidad y por lo tanto que se les reconozca que efectivamente son sujetos de derecho en todos los ámbitos. Eso lo hizo la Convención de 1989 jurídicamente, es decir, tenemos un texto que forma parte del Derecho español y que es obligatorio. Otra cosa es cambiar las mentalidades. conseguir que efectivamente los niños y las niñas sean considerados sujetos de derecho, que no puedan ser objeto de violencia, que no se pueda hacer con ellos lo que se quiera, que sean protegidos frente a las situaciones de abuso, que puedan ejercer su derecho a la libertad de expresión, a participar, a ser escuchados, todos esos derechos que tenemos todos los ciudadanos se los reconoce la convención, pero nos falta mucho por conseguir para que efectivamente las mentalidades de las personas, de los ciudadanos sea así. y no, dejemos, no los veamos siempre como el niño es mío y con él hago lo que quiero. Si el niño no es tuyo, el niño es un sujeto de derecho y tienes que respetar sus derechos. Por lo tanto, una vez más, eh, estamos ante una, una realidad que lo que falla es el aspecto social, el día a día. Sí, falta la aplicación, falta es un tema de concienciación, de comprensión. Todavía hoy vemos normal, desgraciadamente, ir por la calle y ver como un padre da un cachete a su hijo porque se ha portado mal o por, como le está diciendo eres un inútil, eres un imbécil, te vas a enterar cuando lleguemos a casa. Sí. Hemos conseguido asumir que si eso se lo hace a la esposa está mal. Y por lo tanto, la violencia de género por lo menos hemos conseguido una sensibilización. Si un hombre le pega a su mujer, todo el mundo reacciona. Si le pega al hijo, ya no se reacciona igual. algo habrá hecho? Eh, entonces, ¿No? efectivamente, pero como Creo pensábamos hace 40 años o hace 25 años de la mujer también, sí. algo habrá hecho. ¿no? Entonces, eso es un tema interno. ¿no? Pues no, no es interno, es un sujeto de derecho y necesita que sus derechos se vean protegidos. ¿no? Claro, por eso, eh, en este curso que se está desarrollando aquí en la, en la UEG, eh, Participan mmm, algunos de los especialistas más importantes y, sobre todo, ese planteamiento de forma interdisciplinar, eh, por ese aspecto sociológico. En este caso, es desde una perspectiva interdisciplinaria, jurídica, sociológica, eh, de psicología evolutiva. Es decir, cerrar el círculo, ¿no?, para tratar el tema. Efectivamente, hay profesionales eh, como Pau Marí, que hablará después, que es sociólogo, pero hay eh, profesores de sociología eh, evolutiva, hay personas que están trabajando con los niños, hay gente de UNICEF, es decir, se trata de verlo en todos sus ámbitos. Hemos escogido cuatro, cinco temas, porque no puedes tratarlos todos, como son el de la violencia, el de la educación, el de los niños migrantes no acompañados que llegan a, a España, eh, como es la violencia en sí mismo. Entonces, todos esos temas, eh, la pobreza, son los temas que hemos decidido tratar, aunque son muchos más, necesitaríamos hacer todo un máster para sí. poder ver todos los derechos de la infancia. La verdad es que es interesante el tema y necesario abordarlo. Eh, Pau, paren de la, de la erradicación de la pobreza infantil y de Magada destacar ese concepto de la erradicación, erradicar. Vos eh, usted le presenta como profesor de Sociología de la Universidad de Zaragoza y de más pasado va a ser al eh, comisionado contra la pobreza infantil del Govern d'Espanya. Eh, vostè ha escrit articles en el país eh, i en un d'ells mm, s'alegrava, eh, marcava, parava atenció a la importància de d'aquesta de implicació del Govern amb al alt comissionat per a erradicar la pobresa infantil. Sí, és, va, va estar una bona notícia, eh, va ser una fita eh, i en cert sentit eh, anava en sintonia amb el que estan fent altres països que han entès la importància de lluitar contra la pobresa infantil, que eh, d'alguna manera és una expressió d'altres fenòmens, de fenòmens d'increment de la desigualtat que s'estan produint eh, arreu d'Europa, arreu dels, dels països desenvolupats, però alhora és una expressió especialment lesiva, especialment perjudicial de la de la desigualtat perquè marca en certa mesura eh el futur d'aquestes societats, un un futur que ve marcat probablement per fractures que s'originen en etapes molt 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 primerenques de la vida de, de dels individus, en aquest cas la infància i en aquest sentit és molt important incorporar una perspectiva de lluita contra la pobresa com una injustícia social, una de les principals injustícies socials que tenim al nostre país, però també com un llast per la cohesió del nostre país i per el futur econòmic del país. Mm. Eh, clar, eh, es donen dades, per exemple, un de cada tres xiquets està en risc de pobresa a l'estat espanyol, es donen xifres, es, es fa una anàlisi, una radiografia d'aquesta realitat. Tan costa erradicar la pobresa infantil? De què depèn? i de qui depèn directament erradicar la pobresa infantil, perquè la teoria la sabem tots, però la realitat sembla que, que s'arrossega any rere any, dècada rere dècada, com es posa el punt i final. Bé, per, eh, prim, el primer que hem de fer és cobrar consciència que estem davant d'una anomalia, d'una anomalia com a país, és a dir, un país com el nostre, amb el grau de desenvolupament econòmic que té el nostre país, no hauria de tenir les taxes de pobresa infantil que té. De fet, països semblants al nostre no les tenen. No? I una vegada hem pres consciència d'aquesta anomalia, hem de prendre accions. Hem de prendre accions que passen fonamentalment per desenvolupar polítiques que no han estat desenvolupades al llarg del temps. És a dir, nosaltres tenim un estat del benestar que en, en bona mesura ha estat una història d'èxit, d'èxit en la incorporació de polítiques de benestar que no existien fa 30, fa 40 anys, eh, i molt ràpidament hem incorporat un sistema de pensions bueno, relativament homologable al d'altres països, un sistema sanitari que és la enveja d'altres països, però no polítiques d'infància. Tenim polítiques d'infància molt rudimentàries, invertim molt poc en infància i en particular invertim molt poc en infància vulnerable. En aquest sentit hi ha polítiques específiques, les prestacions per fill a càrrec, l'escola infantil 03, els programes d'acompanyament a estudiants amb dificultats d'aprenentatge que normalment provenen d'entorns desfavorits, són polítiques fonamentals a altres països en les que nosaltres invertim molt poc. I la primer, el primer que hem de fer és canviar aquesta mentalitat que ens porta a ignorar aquestes necessitats i pensar que els infants, com ha dit abans el Jorge Cardona, són un assumpte familiar, una responsabilitat privada dels pares que han decidit tenir fills. No, no, la criança... La bona criança dels infants és un assumpte que ens compete a tot, perquè els infants, a part d'un ben privat del que gaudeixen les famílies, acabaran sent un ben col·lectiu per a la nostra societat. Sí. Estem parlant d'aquest 30, 30 aniversari exactament de la, de la Convenció eh, de Drets de l'Infant, però clar, sembla que l'estat espanyol, eh, abans parlant de polítiques, eh, s'ha fet molt mal perquè parlant d'aquesta mitja, en el, la població infantil afecta a un de cada tres xiquets en el país, que això suposa un 32,9% dels menors a Espanya, front a la mitja europea, que és del 26,9%. Eh, durant aquests anys s'ha fet molt mal. No podem tirar la tovallola, hem de ser eh, positius i pensar que es trobarà La manera de rebasar ese porcentaje. Bueno, se han hecho cosas mal y se han hecho cosas bien. En algunas cosas somos pioneros y se ha hecho bien. Eh, tenemos una buena legislación en materia de infancia. Eh, se ha modificado recientemente todo el sistema de protección en el año 2015 para eh, introducirlo mucho mejor, para evaluar y determinar eh, los intereses de los niños de un modo mucho más concreto. Pero tenemos falencias importantes. Uno de ellos, y sin lugar a dudas posiblemente el más grave de todos. Uno de los más graves es el tema de la pobreza. Otro tema grave es el tema de la violencia contra los niños que todavía tenemos asumido. Otro tema es la mala calidad de la educación. Y también tenemos un gran paso para dar adelante, pero en otros ámbitos sí que se ha trabajado. Y hay que tener la esperanza porque eh, se puede cambiar las cosas. En países de nuestro entorno, en muchas cosas tenemos cosas para imitar. Igual que ellos tienen cosas para imitar de nosotros, entonces podemos seguir trabajando en esa línea. En muchas de esas cosas, además, vamos a necesitar la cooperación en el marco de la Unión Europea. Es un buen marco en el que se está pidiendo además que se cree un comisionado sobre infancia. Está, como decía la sociedad civil, está más protegidos los peces con una política pesquera que los niños, donde no hay nadie responsable de infancia en la Comisión Europea. Entonces, en ese sentido, es necesario eh, que entre todos podamos hacerlo, pero se puede hacer. Está en el horizonte. Es Evidentment, es pot fer, ho han fet altres països abans que nosaltres, és a dir, països que estaven en situacions molt semblants a la nostra, eh, han fet grans passos endavant. Eh, el Regne Unit, en particular, a finals dels 90, era un país amb molta pobresa infantil, va prendre un compromís per erradicar la pobresa infantil, no l'ha erradicat, però l'ha reduït a la meitat i en aquest sentit hi ha altres països que estem seguint les passes que, que, que en el seu moment va obrir el Regne Unit. Eh, França ha pres un compromís molt ferm eh, a través de la creació d'un delegat interministerial que, que en certa mesura és una figura homologable a la de l'alt comissionat. El que cal és consistència en l'esforç, determinació i eh, bueno, decisions eh, polítiques claus eh, per, per que, que es materialitzin en la canalització d'inversions cap a aquesta realitat. Hem de posar el punt final eh, Jorge, Pau, moltes gràcies ens encanta compartir aquesta implicació i aquesta inquietud des de l'àmbit universitari i gràcies per estar amb nosaltres en este test de magazine a Telesafor i a seguir treballant i compartint aquests coneixements. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Moltes gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit a este magasín eh, dedicat a la Universitat d'Estudi de Gandia perquè seguim parlant de la Universitat d'Estudi de Gandia i seguim parlant de drets humans eh, perquè anem a veure i a parlar-los de l'exposició que es pot visitar fins al pròxim dia 31 en este mateix edifici tosal Creadors Valencians pels Drets Humans. Mm -hmm. Creadors valencians pels drets humans. 70 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest és el títol de l'exposició que es pot visitar fins al 31 d'octubre en l'edifici Tossal, on es troba la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València. Una exposició que ens arriba en el context de la 36a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, dedicada en Enguany, precisament als drets humans. ...una exposició comissariada pel dissenyador Boque Bazán. L'horari de visites, eh, se poden anotar, serà de dilluns a divendres de 9 a 20 hores. I Creadors Valencians pels Drets Humans reunix 30 dissenyadors gràfics valencians... ...de primera línia, 14 dones i 16 homes, entre els quals es troben noms com... ...Mariscal, Lina Vila, Paco Roca, Cento Llobel, Rosa del Toro, Núria Rigaza, Pablo Auladey... Mare Hernández Malota, Cristina Durán, Iván Ramón, Didac Ballester, entre d'altres. En el seu conjunt, les obres gràfiques interpreten, cadascuna des del seu particular punt de vista, els principis de la dignitat humana recollits en la Declaració Universal dels Drets Humans, un dels textos més visionaris de la nostra història contemporània, alhora que llancen una mirada esperançadora i mobilitzadora de consciències. L'objectiu de l'exposició és aconseguir que la ciutadania prengui consciència de la importància de defendre els principis de la Declaració Universal dels Drets Humans amenaçats quan han acomplit 70 anys per polítiques progressives i per la retòrica de l'odi. Aquesta exposició ha estat produïda pel Centre Cultural La Nau, on va ser inaugurada a La Nau a novembre de 2018. Després de València ha estat Gandia, el lloc elegit per iniciar la itinerància d'aquesta mostra. Ja saben, fins al 31 d'octubre, a l'edifici Tossal de Gandia poden visitar l'exposició Creators valencians pels drets humans, amb 30 dissenyadors gràfics de primera línia.